Benvinguts al Friki Online, càpsula 1033. Ens anem a Marvel i ens anem a la biblioteca Marvel de Nick Furia. Nick Furia, agent de S.H.I.E.L.D. Número 4. Número 4 que va del seu pas nord el que porta aquí dins. Segueix l'etapa d'Esteranko i queda a punt de concluir. Quedarà un número que sortirà en el número 5. En aquí, què trobem i què passa? D'entrada, les revistes, com sempre, senceres no, perquè primer tenim Stranger Tales. Stranger Tales, que era el títol que agafava Doctor Extraño i Nick Furia. Però, evidentment, com que és la col·lecció de Nick Furia, només tindrem les històries de Nick Furia. Vale? Les altres les trobarem a la biblioteca Marvel Doctor Extraño. I què passa aquí? Que hi ha un moment que Marvel ho està patant, les sèries es comencen a multiplicar i aquestes que agafaven dos personatges es converteixen en dues sèries paral·leles. Una per Doctor Extraño i una per Nick Fury, Agent of S.H.I.E.L.D. I aquí comença aquesta etapa amb numeració nova, comença amb el número 1 i amb Steranko com a guionista i dibuixant. Amb aquesta coberta que és brutal, aquesta coberta molt moderna per l'època i avui en dia encara ho és, i amb aquest començament d'història que també és espectacular, aquest començament d'història amb silencis que acabarà amb la mort de Nick Furia, que després ja veurem de seguida a la següent pàgina, que tot és un truc. Realment molt potent. Aquí hi ha pàgines realment mítiques, trobarem aquesta quadriple splash que aquí es publica com es va publicar per separat i el senyor Stan Lee el que volia és que la gent comprés dos còmics per poder-la veure completa. Aquí tenim aquestes dues i aquestes dues. Aquí continua. Abans ja va treure una edició, fa temps, Fòrum, amb uns colors, aquí són els colors originals, aquí els van retocar Studio Fènix, no lo mismo, perquè el que mola són els colors originals, els van enfosquir molt, van donar tocs digitals, però trobem una curiositat, aquí no agafa tot això, però sí que acaba amb un parell dels números que trobem aquí i anteriors. Doncs què tenim aquí com a curiositat? Que ho van publicar-ho així. Ja veieu que també la diferència de color aquí és molt més intens, molt més fos, no és el color original, però teníem l'oportunitat de veure aquesta quadruple Space Pash brutal. Bé, això és una curiositat de l'edició que va treure en aquells moments Fòrum. Doncs, com bé us deia, històries mítiques amb aquest agent secret, aquest jefe de S.H.I.E.L.D., aquest Nick Furia, que juga a ser un super James Bond, per dir una manera, amb altres històries que també toquen molt el que seria la ciència-ficció i, a veure, aquí veurem una pàgina de ciència-ficció total. Aquí mateix, aquesta doble pàgina espectacular, amb dinosauris inclosos, i amb aquestes estructures brutals que crea el senyor Steranko. I també aquesta última o darrera història que trobem aquí, que és aquesta homenatge, quasi diríem, a el que seria el gos de Baskerville, aquesta història que es diu El perro del infierno de... no me'n recordo ara on es diu el lloc. De Ravenlock, el perro de l'infierno de Ravenlock, on fa un rotllo així més a lo Sherlock Holmes, per dir-ho manera. Brutal tot, un petit pròleg al començament de Pedro Monge, on també ens parla de moltes de les curiositats que trobarem aquí, i al final, evidentment, també tenim tots els articles de la revista, i al final unes pàgines originals en blanc i negre per raons clares. O sigui, en aquesta pàgina el cul de la noia estava fet de reflex, que es veia amb les malles, i l'edició del Comic Code va decidir que això no podia ser i la van tapant tot una taca negra, no? I també una altra pàgina, que aquesta encara és més mítica, que és aquesta pàgina, que seria la pàgina sense censurar, que el Comic Code li va canviar aquestes dues vinyetes, que les va acabar fent Ditko, aquestes dues d'aquí, la del telèfon i la del petó.
és un moment de descans on Fúria i la Comdessa estan allà i s'enrotllen, no? I per veure que s'enrotllen, doncs el telèfon desconnectat, el petó final, etc etc. Perquè no quedés tan evident, la gent del Comic Code es van enfadar, van dir-li que havien de fer canvis i li van fer canvis. El telèfon està penjat, no està despenjat. Oh, quina diferència. I en lloc del petó posa una pistola, que no sé què és pitjor, però posa una pistola a dins de la seva funda. El canvi, no sé la metàfora on va parar, però ja sabem que aquesta gent del Comic Code com són. Doncs ja ho sabeu, un número 4 mític a punt d'acabar aquesta etapa del gran Steranko fent Nick Fury, agent de S.H.I.E.L.D. Salut i a llegir còmics.